Oli tu! Sorprèn amb la cuina de l'oli. Oli de gambes. Fixeu-vos bé en aquest oli. És oli de gambes. Ideal com a base en una paella, un suquet, uns fideus rossos. Un secret de primera magnitud. Necessitem 12 caps de gambes vermelles de Tarragona i mig litre d'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Estem a punt? Preescalfem en una paella i a 80 graus l'oli d'oliva verge extra i afegim els caps de les gambes i els sofregim. Un cop les tenim ben sofregides, les escalfem amb un braç de morter o amb una palatina. L'objectiu no és cap altre que obtenir el màxim aroma de les gambes. En volem tot el sabor. Ja només ens queda que ho deixem infusionar durant una hora a 80 graus i que esperem. No és tan sols que l'oli d'oliva verge extra sigui exquisit i gustós, sinó que també és el sabor de la salut. De fet, l'oli d'oliva verge extra no és altra cosa que el suc natural de l'oliva, un dels pilars fonamentals de la dieta mediterrània i de la cultura gastronòmica que s'ha demostrat més saludable d'acord amb la ciència. És bo pel cor i ajuda a prevenir malalties. Passada una hora, colem la infusió dels caps de gambes sofregits i l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana i ja tenim l'oli de gambes a punt. L'hem de conservar sempre en fred i fins i tot el podem congelar en glaçons, que descongelarem directament al foc quan ens convingui. Difícilment tindreu millor base per fer una paella de peix, un suquet o uns fideus rossos. Els amics i la família no se'n sabran avenir. En primer lloc, enhorabona, però sobretot, no els reveleu el misteri. Oli de gambes amb oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Secret d'estat.